Bé, doncs a veure, jo voldria començar explicant-vos una anècdota de quan jo era petita, que tenia 7 o 8 anys, com els alumnes de la meva classe, que vàrem anar amb la meva família per primera vegada que anava a Cadaqués. I quan vàrem acabar de fer la volta pel poble i vàrem arribar a l'església per visitar-la, el meu pare em va dir: fixa't amb aquest rellotge de l'església i aquí baix hi ha posat un rètol que deia: tu sense sol i jo sense fe no som res. Quina gran veritat, oi? I això em va fer pensar, i sempre més m'ha quedat gravat, sempre. I llavors vaig pensar, realment, per més que et diguin la família, l'escola on t'has format, l'església, és la teva experiència personal la que tu et farà descobrir i dir: tinc fe, i què és la fe? Bé, què ha anat representant això? Què representa la fe en mi? Bé, la fe en mi m'ha donat força per lluitar, per tirar endavant durant moments o èpoques que tots hem tingut difícils al llarg de la vida. M'ha ajudat moltíssim, m'ha encoratjat també a ser una persona positiva, alegre, optimista, i com a mestra i educadora, lògicament, també em motiva a que cada dia intenti seguir fent les classes el millor possible i que pugui transmetre als meus alumnes el que és per mi la fe, aquestes vivències, aquestes petites coses, fets puntuals que ens poden passar a la classe, en el pati, al dia a dia, que sempre hi ha un moment per poder comentar i parlar-ho. I això penso que en els nens els hi entra, que tu et veuen com una persona que tu expliques també la teva vida i fets que t'han anat passant.